que no podem fer és qüestionar la capacitat que tenen aquests funcionaris, de els funcionaris de l'Ajuntament de Barcelona, de fer la seva feina i de preocupar-se per la funció pública. O quan vostè, senyora Mejías, qüestiona uh, si efectivament he fet aquestes inversions i en què s'han fet, no està qüestionant el govern municipal, està qüestionant els funcionaris d'aquesta casa que, a més, en el districte de Ciutat Vella, molts d'ells els deixen la pell perquè aquest districte funcioni, perquè és un districte molt complicat. I crec que ens fem un flac favor com a institució posant en qüestió aquesta funció pública i posant en qüestió la institució. S'ha de criticar, evidentment, i s'han de fer millores a nivell de desacords polítics. Clar que sí. Ara, dir que no s'ha fet res, em sembla que és directament un insult a aquesta institució com a, com a Ajuntament de, de Barcelona. I no voler analitzar de manera conjunta, quan tenim un problema al centre de la ciutat, i jo crec que és absurd renegar que ho tenim, no volem eh, analitzar de manera complexa què és el que passa, què és el que hem de demanar altres administracions eh, que facin i què és el que hem d'aprofundir com a Ajuntament de la ciutat, crec que és, com a mínim, irresponsable i en el cas del PDeCAT, que té la consellera d'Interior, hipòcrita.